Anem pel tema dels restaurants que comentàvem, perquè tornen a poder servir sopars a partir del 9 de maig. Podran obrir en horari continuat fins a les 11 de la nit. És la notícia del dia, però com ho veuen? Què els hi sembla als restauradors? Els restauradors que són col·laboradors d'aquest programa, doncs ara ja els podem saludar. Hola a tots. Tenim ja a punt, suposo, d'una banda. Hola, què tal, Mirko, Xavi, Ada Parellada, com esteu? Molt, molt enfeinats, olé, però ens podeu atendre un momentet, no? Sí. Va, doncs comencem. Comencem amb el Xavi Ferreter, del restaurant Bresca de Cambrils. Xavi, com has rebut aquesta notícia? Molt bé, treballant. L'hem rebut treballant, hem estat dinant, escoltant la roda de premsa, i bé, tot són bones notícies. Després d'esperar tant de temps, podrem treballar com sempre havíem fet. Dinars i sopars, i ostres, en tenim moltes ganes. Tot i que també s'està molt bé, sopant a casa i tot, però clar, no, els restaurants no són viables només amb un servei. Ai, això que has dit ara, que s'està molt bé sopant a casa, ai, els restauradors, com estan desitjant tant, Xavi, no, tu, sí, entre jo ells, també, tu entre ells. Jo també, però clar, també tinc família i clar, això no havia sigut mai. I ara aquests dies ha semblat com molt estrany. Ostres, tant de temps sopant junts i tot això. I el que tenim més ganes ja de que s'obri també per tot el que és el comerç local, dinamitzar tota la zona, perquè tothom ho està passant molt malament. Aquí a Cambrils, si la gent no venen a dinar al restaurant o a sopar, difícilment van a passejar per les botigues i és tot un peix que es mossega la cua. Si no tenim nosaltres obert, la gent no baixa a Cambrils, i si no baixen a Cambrils, no hi ha gent pel carrer, i tot s'entristeix molt. Sí, sí. Seguim de seguida amb tu, Xavi, però deixeu-me sentir el que deia, com ho anunciava el conseller d'Interior, Miquel Samper. Demanem aquesta paciència. El dia 9 de març, el 9 de maig, perdó, el tenim ben a prop, decau l'estat d'alarma, decau un instrument jurídic, i aprofitem la concordància de dos elements. Un primer, que decau aquest instrument jurídic, i un segon, i molt important, el que deien des del Departament de Salut. D'una banda, el ritme de vacunació important que estem tenint, les vacunes que arribaran entre avui i el dia 9, i per tant, el gran número de persones que es podran vacunar, i segon, el fet de que també entrem en una època estival. A veure, Mirko Carturan, del restaurant Mirko de Caldes de Montbui, què hi dius? Què t'ha semblat aquesta mesura? Hola, què tal? Què tal? Va, diguem, la frase ja era hora. No? Ja era hora. Jo crec que arriba tard, jo crec que es podia haver fet abans, però bueno, no és tard, no, nunca és tard si la dicha és buena. Tenim gana de tornar a la normalitat. Això també és un senyal de que no només el restaurant obre, però hi haurà una certa normalitat gràcies a la vacuna, que això és molt important, que això vagi endavant. I bueno, amb ganes de tornar a agafar aquest horari i agafar aquests clients que solien vindre a la nit. Ada Parellada, del restaurant Sempronianà de Barcelona, també. Volem saber la teva opinió, què et sembla? Bueno, estem contentíssims perquè, a banda, tot el que han dit els companys, ho subscric totalment. Això de que hem recuperat les nits a nivell familiar també és un tema que a nivell personal, doncs, ho trobaré a faltar, ara, tornar a treballar els vespres, és a dir, que ens havíem acostumat, però és veritat que el sector necessita moltíssim obrir, i perquè hi ha alguns tipus de restaurants que només viuen a partir de la, o sigui, amb el que ingressen a la nit, i nosaltres particularment, per exemple, obrir la nit és un 60% de la facturació. Mare meva. Perquè al migdia sí que fas el volum. És veritat que fas molta gent al migdia, però és el tiquet el fas a la nit, saps? Clar. És el moment de trobada social, el moment de celebrar, i per tant, per això, per nosaltres i per bona part de la restauració, la nit són unes hores fonamentals per la subsistència. Ja. Xavi Ferreter, que fa molts mesos, a més que això que dèiem, que no obriu a la nit, recuperar els sopars en diumenge a la nit, vosaltres que a més esteu al port de Cambrils a tocar de mar, i no obrir un dilluns, que seria dia laborable, fa pensar que potser hi haurà una millor resposta per part de la clientela?
Sí, jo crec que sí, perquè tothom necessita ja sortir a sopar. Hi ha molta gent que plega de treballar molt tard i no li dona temps de vindre al restaurant a dinar i a les 5 ser fora. Llavors hi ha molta gent que s'ha quedat exclosa en tot aquest temps que treballa, que no ha deixat de treballar, que no ha deixat de cobrar, però que no ha pogut gastar-se els seus diners anant a fer un àpat com feia i estant en una sobretaula amb els amics. Tot s'està allargant molt, però a veure, és necessari tot això. Nosaltres hem cregut tot el que ens han manat. Tanqueu, obriu fins a aquesta hora, feu sopars en una hora, hem fet tot el que s'havia de fer. Però clar, estem treballant amb un 30%, que realment no és un 30%, sinó que passa a ser un 15%, si de dos serveis al dia en treus un. Vull dir, només pots treballar un 15%. Llavors, clar, tenim ganes ja de tornar a recuperar tots els treballadors i de poder donar el servei que donàvem abans de tot això. Ara podem tornar a parlar amb el Mirko, que li volia preguntar pel tema del personal, perquè l'aixecament de la restricció de servir sopars, suposo, Mirko, que us permetrà recuperar a gent que teníeu treballant aquí al restaurant, que estiguin bé a ERTO o bé a l'atur, perquè des del dia 20 de desembre, que vosaltres, clar, no esteu servint sopars. Clar, sí. A veure, nosaltres, dintre de la mala situació, som un restaurant petit i tenim molt poc personal. Vull dir que hem aconseguit, fins i tot, no posar cap persona en ERTE. Només tenim dues persones, vull dir que tampoc és molt personal. Però, clar, és una bona notícia perquè tot aquest restaurant, on la infraestructura és molt més gran, pues, poder recuperar el teu lloc de feina pues, és molt grat. Ada, ara podem parlar amb l'Ada una altra vegada. Clar, és que no és fàcil anar d'un restaurant a un altre i, a més, amb aquestes connexions, perquè si parléssiu tots alhora es trepitjaria i aleshores no se sentiria el que ens esteu explicant. Però, Ada, sí, vosaltres, que durant aquests mesos per sobreviure també us heu hagut de reconvertir, deia, no?, servint menjars per emportar. Si no s'hagués ampliat l'horari de toc de queda fins a les 11, no hauria servit de gaire poder fer sopars, oi? No, evidentment que no. Llavors ens hauríem plantejat obrir a la tarda, per exemple, i altres maneres de sortir-nos-en. La pura veritat és que, malgrat tot, i potser no és una frase que agradarà a tothom, però a mi m'agrada aquell rotllo de que les crisis són grans oportunitats o porten a tenir grans oportunitats. I precisament doncs, aquest coronavirus ens ha situat en un escenari de servei a domicili i de menjar per emportar que potser no haguéssim fet mai i que ara doncs, és una línia de negoci doncs, que estem mantenint i estem intentant millorar per fer-ho millor, vaja, en definitiva, i que ja ho tenim integrat en el nostre establiment. I això, d'altra manera, si no haguéssim viscut aquest daltabaix, que tampoc no el volíem, però ja que l'hem viscut, doncs hem tret coses bones, també, em refereixo. Sí, sí. És a dir, que si no ens haguessin deixat obrir per qüestions de toc de queda fins les 11, que ja és una hora que ja et permet fer un sopar més mediterrà, diguéssim, clar, no clar, tant sí, anglosaxó sí. com aquella època que vam tenir al novembre, que havíem de sopar a les 7, no? Doncs ara, si no ens haguessin permès, jo tenia ben previst obrir a la tarda i fer-ho tota una carta de tapes i tot plegat per animar la gent a venir a aquestes primeres hores de la tarda, vull dir, a les 7, o aquestes, perdona, darreres hores de la tarda, sí. Que és tan agradable. I possiblement que mantingui aquesta opció. Home. O sigui, que m'hi engresqui, no?, a fer tapes i coses d'aquestes. Si no tens l'aigua al coll, doncs a vegades no busques la manera de sortir-te. Sí. No, home, dius, nosaltres els restauradors hem obert una nova línia amb això dels menjars per emportar, o sopars per emportar, però nosaltres com a clients també ens hi hem anat habituant. Hi ha dies que perquè arribes massa just, perquè potser fa fred, potser perquè plou, és un dia que dius, doncs mira, ens quedem a casa, però demanem alguna cosa especial i això és el que feu vosaltres als restaurants. No sé, la taula, si teníeu ganes de preguntar a alguns dels restauradors que són els nostres col·laboradors. Sí, jo li volia preguntar a l'Ada, precisament, que a mi em passa això. És a dir, jo crec que com moltes altres persones he redescobert una mica a casa, m'he tornat més casolà, diuen que a la força t'hi acabes fent, però és veritat que també jo vull anar tornant als restaurants, no només al migdia, vull tornar-hi de nit.
Però m'ha interessat molt això que deia l'Ada sobre aquesta nova línia que obriu, no?, els restaurants, Ada, que suposo que també serà com de... Jo intentaré que sigui una descompressió, tot plegat, i començar a anar sortint, diguéssim, una mica a la nit, però alguns dies també fer des de casa, perquè suposo que de cop serà complicat trobar-t'hi. Entenc que vosaltres també això serà com un anar creixent, no sé com ho teniu previst, això de si mantenir, bueno, aquesta línia, o si serà temporal, o com ho veieu? Com creieu que no, continua? No, mantindrem la línia, ho treballarem, estem treballant molt per mantenir la línia i per donar aquest doble servei. De totes maneres, ara crec que davallarà moltíssim el servei a domicili, perquè hi ha molta ànsia de molta, sortir. Sí. I, a més, a part d'aquesta ànsia, és el moment sempre i de l'any més avellidor per sortir, La primavera, finals de primavera, juny, tothom va boig per sortir al vespre, perquè és quan el dia és més llarg i, per tant, entenc que hi haurà molt poca demanda a domicili o que baixarà significativament. Però, tot i això, hi ha moltes situacions, com ha dit l'Helena, moltes situacions que, si abans ho haguessis resolt obrint una sopa de sobre, diguéssim, ara potser ho resols amb un servei a domicili que abans no estava ni estructurat, ni tu estaves avasat, ni els restaurants estaven preparats, no? I jo em penso que això ara sí que aquest servei a domicili per les situacions més diverses, això que deia l'Helena, o potser un sopar d'amics que no vols anar al restaurant perquè vols acabar molt tard, o el que sigui, i que augmentarà la demanda, per descomptat, però més paulatinament, evidentment, anirà compaginant-se, per descomptat, amb els restaurants, i això, doncs, anirà augmentant i s'anirà, doncs, estabilitzant. Però els restaurants no ens ho havíem plantejat mai i ara ho tenim. A veure, Joan Ridao, havia demanat la paraula. Jo, òbviament, me'n felicito com tothom, des del 20 de desembre, que no podíem anar a sopar tranquil·lament, anar al cine i fer un entrepà, un frankfurt o unes braves, etcètera, no? El que passa que li volia demanar l'Ada precisament perquè les mesures del Procicat tenen encara, tanmateix, alguna restricció. Suposo que no és el cas, suposo, del Semproniana, i no sé si faig publicitat ara al restaurant de l'Ada, però molts altres restaurants que no podran complir amb la restricció del 30% de l'aforament a l'interior del local, i molts altres tampoc no podran ubicar taules a fora, com molts llocs hem vist aquests últims mesos. Per tant, m'imagino que al sector hi haurà respostes, diguem, de tot tipus, no? Gent molt més contenta i afavorida per aquesta mesura, i altra gent més perjudicada, imagino, no? Per descomptat, O sigui, el que estem lluitant i treballant tots els establiments és perquè ens deixin obrir el 100%, Això és evident, perquè, com bé dius, hi ha moltes situacions de molts establiments que no poden oferir el 30% perquè potser és una taula, saps? Clar. Els queden amb una taula i, per tant, no paga la pena d'obrir. I que no hi ha cap mena de dubte que aquesta crisi ha afectat el sector d'una manera bestial, com un incendi d'un bosc, no? I que ha cremat el sector d'una manera bèstia i que ha fet tancar, ha arrasat a molts restaurants i els ha fet tancar, i veurem encara més tancaments. Però també és veritat, doncs, que en sortiran de nous i que tot això anirà tirant endavant, perquè tenim una gran sort, i a mi em sembla que val la pena de destacar-ho. Tenim la confiança del client. Els nostres clients volen venir. Clar. Volen venir, i això és extraordinari. En Roger Pallarols ho deia un dia, que a mi em va agradar molt aquesta frase. Potser l'administració ens ho ha posat molt difícil i no ens ha ajudat gaire, però els clients sí. I aquesta és la pura veritat. Nosaltres tenim... Nosaltres, quan dic nosaltres, em refereixo al sector, no particularment jo, al restaurant, sinó que el sector... tenim un client fidel, entusiasta, que ve amb confiança, i això és un patrimoni que ens esperona continuar i esforçar-nos i a lluitar per continuar oferint els serveis i la qualitat que sempre hem ofert. Rafa. Sí, jo li volia preguntar, tant al Xavier com al Mirko, com us heu sentit
durant aquesta crisi, perquè sí que és cert que hi ha hagut una mena de cantarella, no? Com que primer semblava que tota la culpabilitat era del sector, no? Fins i tot era diguem-ne, la culpa de tot es produïa als restaurants, la culpa de tot semblava que es produïa als bars, les mesures s'enfocaven molt en el sector de la restauració, fins i tot assenyalats, i després, quan es parla de l'economia, de la recuperació de l'economia, fins i tot sembla que ara tot és valor afegit, no? I sembla que el sector de la restauració, el sector del turisme, fins i tot, doncs no té una importància, no té una importància vital per a la nostra economia, quan jo dubto que hi hagin pocs sectors que combinin economia, important, dintre del PIB, cultura, perquè la gastronomia també forma part del bagatge cultural, i sociologia, societat, perquè també és una forma d'expressar-nos, sortir, veure'ns als carrers, socialitzar els restaurants i socialitzar els bars. Uh-huh. A veure, comença responent Mirko i després el Xavi. Sí, clar, totalment d'acord. Nosaltres, pues, durant el primer confinament, pues, ens han endemonitzat, ens han agafat com a l'enemic. Suposo que, com a tothom, el govern l'han agafat de sorpresa i necessitaven, pues, bueno, donar la culpa a algú i fer pagar el plat trencat, i ens ha tocat nosaltres. Nosaltres ens hem sentit abandonat en moltíssimes ocasions. Ens hem sentit poc escoltat, per no dir gairebé mai. Fa poc dies el president del Gremi d'Hostaleria de Barcelona ho va comentar, que moltes decisions s'han pres sense la consulta del sector. I, diguem, estem molt decebuts perquè, clar, ara aquesta notícia és bona per tothom, però hem de recordar-nos que molta empresa, molt restaurant han tancat, molts hotels han tancat, i molts potser no podran tornar a obrir. I tot el que hi ha darrere. És que nosaltres, la gent pensa que, bueno, la restauració són els cambrers, cuiners i poca cosa més, però tots els proveïdors que hi ha darrere, que mouen moltíssim diner i moltíssims llocs de treball. Això jo crec que no s'ha donat, diguem, veu i poder de decisió. Xavier Ferrater, què hi dius? Totalment d'acord amb això que diuen. Jo quan recordo quan va començar tota la pandèmia, que abans que els restaurants fossin els culpables de tot, això que deia molt entre cometes el Mirko, els infants, els nens, els havien d'allunyar els avis perquè eren un vector de contagi tan fort. I jo ho vaig viure a casa meva, no? El meu fill, amb els veïns, cuidado els nens, que els avis, tanqueu-los. I llavors s'ha vist, doncs, que les escoles, els nens han sigut els més disciplinats i han sigut els que ho han controlat bastant bé, això. Amb els restaurants també. Ens van dir que de tancar, nosaltres de tancar. I més gent de la que s'ha vist, per exemple, aquesta Setmana Santa aquí a Cambrils, és difícil de repetir. I després aquesta Setmana Santa i no hi ha hagut un increment del tot fort, és o perquè ho estem fent molt bé o perquè les vacunes ja es comencen a notar. Jo no ho sé per què és, però crec que ara ja estem arribant a un punt que s'han de deixar treballar i hem de poder contractar gent, i la gent que hi ha a les escoles d'hostaleria han de poder fer les pràctiques, i tot ha de començar a donar la volta com rodava abans, perquè si no serà com una anyada que s'hagués perdut d'un gran vi, que la gent no sabran què és el que passa, però clar, moltes coses queden a mitges, i jo crec que ens hem de fer confiança, hem de demanar nosaltres mateixos autocontrol i hem de ser molt estrictes amb totes les mesures perquè ens hi va el pa. I després el que deia també de tot el suport que hem rebut dels clients ha sigut impressionant. Vull dir, nosaltres fa aquest mes ha fet 20 anys que vam obrir el Bresca, i estem aquí gràcies als nostres clients, perquè cada restricció que hi havia, cada cosa més, doncs veies que els clients et trucaven, et venien a veure, doncs si no podem venir ho farem per emportar, doncs si no ens fas un esmorzar, tot això té molt de valor. Els propietaris del restaurant que han tingut en tota hora sempre una gran flexibilitat i s'han posat a el que els hi hem demanat. Vull dir que amb tot això no podem més que estar agraïts. I a veure, a casa nostra la pandèmia ha tocat fort perquè jo vaig perdre el pare i Caram. Ha sigut un any fort,
però jo crec que s'ha de tornar a començar, hem de fer foc nou i hem de començar a treballar bé i com sempre. Mirko, també hi ha moltes preguntes a xarxes dels espectadors que pregunten si ara que podran tornar a sopar, si es percebrà un increment de preus per allò de que s'han d'adoptar un seguit de mesures de seguretat que podrien repercutir en el client. Home, jo, en el nostre cas, en principi no. Jo crec que s'ha de ser honest i no podem fer pagar a la clientela aquesta pèrdua de facturació que hem tingut durant aquest any, any i mig. Això és una carrera de llarg recorregut. S'ha de tornar a començar a treballar, a facturar. Com deia molt bé l'Ada, treballar la nit és una gran part de la nostra facturació. I fer-lo bé, fer-lo com l'hem fet sempre, abans de la pandèmia, millorar les coses que no s'ha pogut fer, però no crec que s'hauria de pujar preu perquè he perdut un any i mig de facturació i el client ho ha de pagar. Una altra pregunta. Cadascú... Sí, digues. No, què dic? A part de cadascú, cada política de cada restaurant, en realitat, ja sabran ell el que és millor. Et volia preguntar, és a dir, un any i mig de pèrdues, un any i mig de tancament al vespre, que és quan vosaltres feu el negoci, això com es compensa? Hi ha previsió de que un dia seureu amb el govern i que es prendran algun seguit de mesures per dir, mira, doncs en aquell moment no es va poder compensar, però ara allò que es va parlar de les terrasses, ampliar capacitat dels restaurants. Mirko. No és qüestió de capacitat, no és qüestió... No. Jo crec que les ajudes o les compensacions s'haurien d'haver fet quan ens van tancar així dràsticament, d'un dia per un altre. Simplement van decidir que nosaltres vam tindre que tancar, perquè érem els causants, entre cometes, sempre entre cometes, del tema de la Covid, i ajudar res, vull dir que sálvese quien pueda. Jo crec que aquesta recuperació de la facturació perduda no la veurem mai més i ens recuperarem treballant i amb el temps i aguantant, perquè això, clar, la gent ara pensarà que comencem a tornar a treballar a la nit i això s'ha acabat i tot és mal. No. Tenim una motxilla darrere que la tenim que buidar i això trigarà temps. Escolta, doncs us desitgem molta sort, celebrem que per fi pugueu obrir per sopar ja a partir del dia 9. Gràcies, Mirko, Xavi, Ada. Una abraçada forta des d'aquí, us esperem ja la setmana entrant amb les vostres cuinetes. Gràcies. Adéu-siau, que vagi molt bé. Salut.